Bona tarda. Gràcies per haver vingut a tots. Veig repetidors, veig exalumnes fins i tot, veig gent que ens vam veure fa un mes en el debat que vam fer sobre periodisme amb l'Antoni Bassas i l'Andreu Bernils. Ja sabeu doncs, que, com sempre ens indiquen aquí les lletres del darrere, això es diu debat de guàrdia, és una de les moltíssimes activitats que fa l'Ateneu al llarg del mes. El debat de guàrdia és un debat d'actualitat, n'hem fet de corrupció, n'hem fet de turisme, n'hem fet de periodisme, n'hem fet de justícia, n'hem fet de molts elements, no, diguéssim. Alguns més agradables de tractar que altres, no? Perquè els temes d'actualitat també van com van. Per molt que els mitjans de comunicació intentem fer notícies positives, també sempre hi ha de negatives, i avui és un d'aquests dies doncs, que ens hem de posar serios, no, diguéssim, perquè el tema de les migracions és un tema profund, que ve de molt lluny, que no només el visualitzem ara a través de dia a dia, a través del que se'ns explica a nivell internacional, sinó que és un fenomen que gairebé es perd en la nit dels temps, no? A mi, com sabeu, doncs, sempre m'agrada situar una mica el context que encara ens trobem, i tot seguit doncs, presentaré els convidats que avui ens acompanyen, no? M'he apuntat 3 dades només, per no ser passat, no? Dic, Europa va acabar el 2011, el primer any de la guerra a Síria, amb menys de 7.000 peticions d'asil de migrants. L'any 2015 es va tancar en 813.600 sol·licituds. De menys de 7.000 a 813.000 en 4 anys. En aquest temps, l'estat espanyol ha rebut 7.600 peticions. Hem perdut el compte, no?, dels murs que s'han aixecat ja per intentar aturar aquests moviments de persones al món, però, com veieu, doncs, aquesta fe de trobar un món millor no s'atura amb un mur, no? La gent segueix caminant i si falten 500 quilòmetres per arribar a aquell punt, segueixen caminant, no? Ho vam tenir molt present en aquelles imatges d'Hongria d'aquest estiu, no, diguéssim. Amnistia Internacional avui mateix ens parlava de 60 milions de desplaçats al món i una última dada, res, d'aquest migdia, no? 110.000 refugiats ja han arribat a la Unió Europea, a Grècia, diguéssim, entre gener i febrer. 110.000 entre gener i febrer. És el mateix nombre que es va assolir l'any passat entre gener i juny. D'acord? Per tant, estem encara amb crescuda d'aquests moviments, d'aquests nous moviments migratoris. Avui, per fer una mica de llum, per aixecar una mica el focus d'aquest possible efecte narcòtic que fem els mitjans de comunicació, que ho vam patir quan les primeres migracions, quan la penúltima migració ens parlava del pas de l'estret, etc. Ho vam patir perquè els mitjans de comunicació un dia fèiem una notícia de 25 senyors que s'havien ofegat a l'estret i un altre dia en fèiem una altra de 50 i un altre dia un altre de 75. Vull dir, l'efecte narcòtic en els mitjans provoca que li posem un número i ja no veiem gairebé ni les cares, no? Però jo ja callo, diguéssim. Qui m'acompanya avui a la taula? Doncs a la meva dreta l'Helena Sánchez Montijano, que és investigadora sènior del CIDOB, és nascuda a Jaén l'any 79, és investigadora sobre migracions i coordinadora del projecte SAWA, no sé si ho he dit bé, vol dir alba o despertar, diguéssim, no? És un projecte molt interessant d'investigació dels joves àrabs i són protagonistes, ha investigat l'Helena, d'una triple transició demogràfica, política i socioeconòmica. Demogràfica, política
i socioeconòmica. Ella també és professora col·laboradora al Màster Interuniversitari de Migracions Contemporànies de la UAP i de la Universitat de Barcelona des del 2013. També ha estat investigadora associada al grup d'investigació interdisciplinària en immigració de la UPF i professora a la UOC. Les seves àrees d'interès passen per les polítiques d'integració, per les relacions transnacionals dels immigrants amb els seus països d'origen. I com sabeu, a mi sempre m'agrada, busco en el que han dit la gent que ens acompanya i m'apunto una frase que m'ha agradat. D'ella em va agradar una. Diu: no és admissible aixecar murs contra els refugiats a Hongria, però això passa des de fa molt de temps a la Mediterrània o a Melilla amb els immigrants laborals. D'acord? En la línia de no és un fenomen nou. Per reblar el fet que no sigui un fenomen nou, també ens acompanya en Jordi Serrallonga, que és arqueòleg, naturalista, explorador, ponent de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Ateneu, director d'Homínid, que és un grup d'orígens humans, professor del grau d'Antropologia i Evolució Humana de la UOC, URB, i professor sobre periodisme de viatges a la Universitat Autònoma. Assessor del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, autor de diferents llibres i articles, Premi de Recerca de la Societat Geogràfica Espanyola, constant viatger, guia científic per mig món, fa expedicions científiques, culturals. Us recomano que visiteu les seves webs perquè elabora també projectes de recerca i participa en accions de cooperació a l'Àfrica, Amèrica i Oceania. Jo m'he apuntat que coneix en definitiva l'altre, que cada cop, com m'hem dit, l'altre som nosaltres, diguéssim, i aquest altre, diguéssim, ja viu aquí amb nosaltres, forma part de nosaltres per les raons que siguin. La frase del Jordi que m'he apuntat: la miseria de un pueblo es pasar a vivir de otra manera diferente a como vivía sin haberlo escogido. Una entrevista que et feien en un suplement dominical. Per tant, quan veieu els dos perfils que ens acompanyen, ens ajudaran avui a aprofundir en el tema de les migracions, a veure que és un fenomen natural, dolorós, perquè crec que a ningú li agrada marxar de casa seva, però que avui volem anar una mica més enllà. Com fem sempre, el debat de guàrdia no s'entén sense vosaltres, per tant, quan toquin més o menys les 8, més o menys, encendrem els focus i us demanarem que aixequeu tantes mans com sigui possible. Per tant, benvinguts, gràcies a l'Ateneu una altra vegada per acompanyar-nos, i en primer lloc cediré la paraula a en Jordi Serrallonga, que ens introduirà en la seva intervenció en el sentit més relacionat amb la naturalesa humana, els primers moviments migratoris de l'evolució humana, que van anar d'Àfrica a Euràsia, etc. Jordi, tots teus. Molt bé. Gràcies. Moltíssimes gràcies. En primer lloc, volia agrair a l'Ateneu Barcelonès el fet d'haver-me convidat a participar en aquest debat de guàrdia. Em fa realment molta il·lusió. I als meus companys de taula, que esperem que us puguem avui aportar una sèrie d'opinions, d'idees personals, per suposat, que impliquin després el vostre propi debat, les vostres pròpies preguntes, reflexions, etc. Bé, quan em van proposar de participar en aquest debat de guàrdia, veient el gran currículum de la meva companya aquí a taula, realment ella és l'experta en migracions del segle XXI. Vull dir, si hem de parlar del segle XXI és el que som vivint avui dia. Però sí que és cert que suposo que si em van proposar de venir és perquè jo us començaria a provocar de la següent manera, i és dir que parlem en els mitjans de comunicació, parlem amb les tertúlies de cafè, parlem a casa de migrants, de persones que es mouen. Fins i tot els hi posem cara quan en els mitjans apareixen aquestes fotografies que, de fet, és un altre debat que podríem tenir, aquestes fotografies que, si nosaltres volguéssim fer una foto del fill o de la filla d'un famós, li hauríem de demanar permís o hauríem de mirar quina edat té, i si no, moltes vegades surten pixelats a la premsa del cor o a un telenotícies, i en canvi
de vegades els hi posem cara i ulls a nens petits i a nenes petites o a joves que s'ofeguen, que apareixen morts i que té aquest component com de molt impactant, no? de notícia perquè existeix la imatge. Però jo haig de dir que aquests moviments migratoris que debatem, com ja us dic, en els mitjans, qui som debatent aquí o a casa o en el cafè, hem de dir que tots va haver un dia que vam ser emigrants. És a dir, nosaltres, els que som en aquesta sala, els homo sapiens que som aquí en aquesta sala, va haver un moment, si ens fixem, i faré dos paral·lelismes a nivell metafòric, si em permeteu, que és, ara parlàvem de l'estret de Gibraltar, i hem de dir que nosaltres, malgrat encara hi hagin veus contràries per interessos econòmics, socials, racials, etc., però nosaltres tenim un origen africà. Això ja ho va dir Darwin al segle XIX, ningú se'l va creure, però després hem pogut demostrar que nosaltres tenim un origen africà. Bé, els nostres ancestres més antics van aparèixer a l'Àfrica ara fa 7 milions d'anys, els primers que es van posar dempeus. I aquesta gent, aquests homínids, es bellugaven pel territori, viatjaven pel territori, igual que nosaltres sentim a parlar avui i direu, això què té a veure? Doncs té molt a veure també quan sentim parlar de la gran migració del Serengeti, dels nyus, de les zebres, aquests animals quan migren, o dels flamencs o dels ànecs, no? Quan migren, són espècies animals que van a la recerca de la seva supervivència, que es mouen per sobreviure. Doncs bé, nosaltres també, els nostres rebesavis, els nostres més antics avantpassats, es movien pel territori a la recerca de la seva supervivència. I imagineu aquests homínids bellugant-se, van anar evolucionant, van aparèixer espècies amb cervells més grans, van començar a fabricar eines, etc. Es anaven extenent per l'Àfrica. Imagineu un grup d'aquests homínids arribant fins a les costes del nord d'Àfrica i amb un dia de bona visibilitat veient la península ibèrica des d'allà, des del nord d'Àfrica. I bé, alguns d'aquests homínids, segurament alguns famolencs, uns altres curiosos, uns altres amb ganes d'aventura, però sobretot els que més es pitjaven eren els que tenien més ganes, els que tenien ganes de trobar noves zones d'expansió, al veure aquelles terres a l'altre costat del mar van decidir creuar-les. Doncs bé, pensem que avui és el que està passant. La gent que ve de l'Àfrica i que creua l'estret de Gibraltar va a la recerca dels mateixos objectius, vol sobreviure, buscar la seva supervivència. Avui els demanem tenir papers en regla o els demanem que compleixin una sèrie de requisits si no són il·legals, però aquests homínids que van creuar ara fa aproximadament 1,5 milió d'anys no duien passaports, no duien papers i fins i tot vivien en un món que no hi havia fronteres. De vegades, també tocant el tema dels mitjans de comunicació o els grups científics, diem s'ha trobat el primer homínid europeu o el primer homínid espanyol o el primer homínid català o francès. Però jo sempre li dic als meus alumnes que en aquella època els homínids no eren ni francesos, ni espanyols, ni catalans, ni europeus, ni africans, eren senzillament homínids. Bé, doncs aquests homínids van creuar, com us dic, des de l'Àfrica fins a Europa i Àsia. I aquesta és una de les primeres lliçons que hauríem d'aprendre, que quan critiquem o quan ens queixem que una colla d'africans venen cap aquí i creuen a l'estret, etc., doncs estem parlant de nosaltres mateixos. Nosaltres també ho vam fer fa molts milions d'anys. I dieu, bé, però és que això va passar fa molt de temps. Doncs anem-nos ara a la zona de Síria. Ja us he dit que us posaria 2 exemples. Si ens anem a la zona de Síria, del proper Orient, del Pròxim Orient, resulta que tota aquesta zona d'Iraq, Iran, Síria, Palestina, Israel, això que administrativament diem o anomenem per aquests països, va ser aquí quan aquests homínids que havien creuat d'Àfrica feia molt de temps, que van seguir evolucionant fins que es van extingir tots. Dius, ostres, es van extingir i per què hi som aquí? Doncs perquè els homo sapiens també van aparèixer a Àfrica i va haver una segona onada migratòria brutal, bestial, que va ser la dels homo sapiens, que sí que va conquerir ja i va poblar tot el planeta. Doncs bé, els homo sapiens que van conquerir el Pròxim Orient vivien de manera meravellosa caçant, recol·lectant. És per això que si us aneu a Algèria, al Tassili, veureu que allà hi havia girafes, hi havia estruços. Si heu estat a Egipte, a Jordània, veurem pintures rupestres i petroglifos on veurem precisament que hi havia animals propis de les sabanes africanes
en allà, vivint en aquests indrets. Però què és el que va passar fa 10.000 anys? Que el clima va canviar, ara que és de moda el tema del canvi climàtic, va haver un gran canvi climàtic fa 10.000 anys que va provocar que aquestes zones es convertissin en deserts, que aquelles zones de boscos, de sabanes, doncs tot es reduís i aquells homínids, aquells homo sapiens, es veien abocats a l'extinció, a morir de gana. Però va ser aleshores quan van inventar un element que és el que va fer canviar tota la nostra història. Nosaltres vam passar de ser predadors durant 6 milions d'anys, 7 milions d'anys, vam passar a ser productors. Vàrem inventar la propietat privada, vàrem inventar el capitalisme, etc., doncs perquè el neolític va suposar això, i en la producció de cereals, en la producció de productes agrícoles i ramaders, vàrem crear un nou món, que és aquest, el de la producció. Però què ocorre? Que des d'aquests punts de Síria, de l'actual Síria, de l'actual Iraq, de l'actual Palestina, resulta que aquests pobles, molts d'ells, aquestes cultures es van anar extenent i van arribar precisament al que som nosaltres avui dia aquí a les nostres regions. És a dir, que d'alguna manera això que nosaltres de vegades critiquem com l'altre, que ve de fora, que ens treu la feina, que podria arribar que augmentin els índexs de delinqüència, és a dir, fins i tot això que es posa de moda, que aquestes noves malalties és degut a la gent que ve de fora, etc., doncs després te n'adones que al final els qui no vacunen moltes vegades els nanos aquí són els universitaris nostres i no precisament la gent que ve de fora. Però sí que és cert que tots aquests mites sobre el que ve de fora al final som nosaltres. Tant per la via africana fa molts milions d'anys com per la via, per exemple, del proper Orient, quan va ser l'extensió de les cultures productores, tenim uns orígens en totes aquestes zones d'on ara ens venen aquestes onades migratòries. Jo és per això, i amb això acabo, que us diria que la millor manera de combatre aquesta visió que tenim del que ve de fora com quelcom de diferent és anar a les arrels biològiques. Jo recordo que un cop, quan es va fer el Fòrum de les Cultures, em van convocar per veure què es podia fer i em van dir hem de lluitar contra la idea del racisme i es volia fer tota una sèrie d'exposicions i jo els vaig dir si voleu lluitar contra el racisme la millor manera és mostrar la nostra unitat primera biològica. El meravellós que tenim ara, i d'aquí un Fòrum de les Cultures, és dir que tenim moltíssimes cultures i això ho hem de conservar i ho hem de potenciar, la culturalitat. Però aquestes cultures són producte d'una mateixa espècie, que és l'Homo sapiens, i aquest Homo sapiens ve d'uns mateixos orígens biològics. Per tant, quan diem a una persona que és una migrant, que és una persona que s'està movent, doncs està fent-ho amb les mateixes necessitats, amb les mateixes ganes de sobreviure que vàrem fer algun dia nosaltres fa molt de temps. És a dir, que en aquest cas ens recordem-nos dels nostres avantpassats en el moment de plantejar aquests moviments de gent. Jo almenys des d'un punt de vista biològic, des d'un punt de vista de les ciències naturals, de la història natural del planeta, us diria que aquests moviments són naturals, aquests moviments han de succeir i els hem d'acceptar. Una altra cosa és després quan això topa amb fronteres o topa amb el rebuig social, etc. Però en aquesta part és la que jo penso que els meus companys ens poden ajudar més. Gràcies, Jordi, per aquesta intervenció unificadora en els orígens, diguéssim, perquè això ens treu algunes manies, diguéssim, sobretot en perspectives més conservadores. L'Helena ens portarà gairebé a l'actualitat, però l'actualitat més del dia a dia, de què està passant en la situació dels joves del nord d'Àfrica i l'Orient Mitjà, aquests que potser s'estan trobant amb aquest triple repte demogràfic. L'altre dia llegia Jeune Afrique, que com sabeu a vegades és una revista que cito, també que l'explosió demogràfica de països com Níger, per exemple, encara està sortint de mare, diguéssim, com els joves s'enfronten a aquesta perspectiva, quins són els elements positius que els fan quedar-se, quins són també els negatius que els fan migrar, però una mica la idea, el que avui l'Helena crec que és molt necessària la seva intervenció per veure aquestes pràctiques i intencions dels joves, o sigui, context i realitat actual, que a partir d'aquí podem entendre moltes de les coses que
que estan passant i altres que desconeixem i que estan passant coses bones, no? També en el continent africà o en el continent d'on venen la majoria de migracions. Helena, al teu torn, moltíssimes gràcies per venir. Gracias, Albert. Buenas tardes y nada, comienzo agradeciendo, igual que hacía Jordi, al Ateneu por la invitación. Es un auténtico placer estar aquí. Salto 7 millones de años, con tu permiso, Jordi, para centrarnos en la actualidad, para hablar de lo que está sucediendo hoy en día, ¿no? Básicamente mi intervención es tratar de colocarles a ustedes en la situación que viven en día a día los jóvenes en el norte de África, en los países árabes en general, ¿no? Para ello, como bien apuntaba Albert al inicio, desde CIDOB, mi centro de investigación, estamos haciendo un estudio que también lo ha apuntado Albert, llamado SAWA, Amanecer, ALBA, Despertar, que trata de estudiar la realidad de los jóvenes en estos países. Lo que yo vengo un poco a contarles es un trabajo muy amplio que estudia cuestiones vinculadas con la economía, con la educación, con la cultura, pero también tiene una parte muy grande del proyecto que estudia las migraciones, ¿no? Y básicamente lo que vengo a contarles es qué está sucediendo, qué sucede en el día a día de los jóvenes en el mundo árabe para que se planteen la movilidad como única vía posible para salir de la angustia en la que se encuentran. Esto no lo digo yo, esto viene básicamente de los datos que hemos ido analizando en los 2 últimos años. Con esta intención de darles a conocer, ¿no?, esa realidad con la que viven los jóvenes, básicamente nosotros lo que vincula a la cuestión de las migraciones nos interesaba conocer cuáles son las prácticas de estos jóvenes, por un lado, por otro lado conocer también cuáles son sus aspiraciones como jóvenes ante la inmigración y sobre todo sus intenciones a la hora de plantearse una salida o no una salida, ¿no? Yo creo que en este sentido el plantear por qué les voy a hablar de jóvenes es muy claro. Por un lado, si nosotros analizamos la gente que está llegando a Europa, y aquí no voy a hablar en concreto de la cuestión de los refugiados y de Siria, porque yo creo que es algo que va a salir en el debate y que probablemente posteriormente acabemos hablando, con lo cual prefiero centrarme en la realidad de los jóvenes, de lo que está sucediendo y no tanto en el caso de la cuestión de los refugiados y de Siria. Pero como les venía diciendo, la mayoría de los jóvenes, la mayoría de los migrantes que vienen a Europa son jóvenes y, por tanto, cuando nosotros estudiamos las migraciones tenemos que hacer un fuerte análisis en este tipo de población, en la gente joven. Especialmente son jóvenes los que vienen de los países árabes. Y esto se entiende de forma muy clara cuando uno empieza a conocer la cultura y empieza a analizar los motivos que llevan a que la gente salga o no salga, ¿no? Eso por un lado. Y por otro lado es importante por el número de jóvenes que hay en los países árabes. Estamos hablando de unos 100 millones de personas por debajo de 30 años. En los países del Mediterráneo. Y son 100 millones de personas que se encuentran en una situación económica, política, muy compleja. Con lo cual estamos hablando de población que en algún momento de su vida puede plantearse migrar, ¿vale? Y esto, una vez más, viene recogido de los datos que estamos estudiando. Simplemente comentarles, estos 100 millones suponen, otra vez 100 millones por debajo de los 30 años, suponen el 60% de la población que vive en estos países árabes, ¿de acuerdo? Solamente para ubicarles la situación del contexto regional con respecto a los jóvenes. 4 datos. 20 millones de estos 100 que hablábamos están incluidos dentro del sistema educativo, es decir, el 33% de los jóvenes están en el sistema educativo, en primaria, secundaria, etc. En empleo formal, es decir, formalmente empleados, legalmente empleados, solamente el 2%. El 25% se encuentra trabajando de forma informal, ¿vale? Y lo que es más llamativo, ni trabajan ni estudian el 40% de la población joven, es decir, un porcentaje claramente muy, muy alto. Ante esta situación, ¿qué sucede? ¿Qué plantean los jóvenes? Que no tenemos nada que perder. Es que estamos en una situación que aquello que hagamos no va a ser nada más que para mejorar.
porque ya no tenemos nada que perder. Y aquí es donde entran las migraciones. En este nada que perder hay muchas otras respuestas que los jóvenes plantean, pero aquí es donde entran las migraciones. Es que con la situación que tenemos, ¿qué hacemos? La posible migración, es una respuesta que nos puede dar salida ante la incapacidad de unos estados en dar respuesta a lo que está sucediendo. Pero yo creo que es justo decir que si nosotros miramos los datos de las intenciones de migración de los europeos y de la gente, de los jóvenes del área de los países árabes, nos encontramos que los porcentajes de la gente joven en Europa que quiere migrar son mucho más altos que los de los países árabes. Es decir, los jóvenes en los países árabes no quieren migrar. Encuentran que la única posibilidad de salir ante su situación es la migración. Pero si miramos los datos, y aquí sí podemos coger datos de la investigación que nosotros mismos hemos hecho, nos encontramos que de media el 85% de los jóvenes no quieren migrar, no quieren. No entra dentro de sus perspectivas migrar. Ahora, eso no significa que no se lo planteen ante la situación en la que se encuentran. Con lo cual acaban hablando de la elección obligatoria, es decir, nos sentimos obligados a migrar porque no tenemos otra posibilidad. Para que vean, para que entiendan un poco mejor en qué términos hablan los jóvenes, traigo algunas citas que iré comentando mientras hago la presentación. Hay una cita de un chico marroquí que dice: los jóvenes queremos ir a Europa porque es allí donde tendremos una oportunidad. Otra cita: prefiero ser un perro en Europa que un hombre en Argelia. Y termino con una cita de un egipcio: la imposibilidad de oportunidades de trabajo, precios subiendo cada día, todo nos empuja a querer migrar. Y en esta migración, en esta obligación de migración como la única o como una de las pocas posibilidades con la que se encuentran los jóvenes, encontramos dos vías, o la legal o la irregular, la haka, que se denomina en árabe. La harka básicamente la entienden aquellos jóvenes que no tienen formación, que no tienen educación. Pero claro, en los países árabes, como ya hemos visto, con los porcentajes tan altos de población jóvenes que no están en el sistema educativo, es muy alta. Por otro lado, la migración legal única y exclusivamente es pensada por la clase media, por la clase alta, porque lo pueden ver como una posibilidad. Sin embargo, la gente que no está dentro del sistema educativo, que no tiene niveles de estudios, la migración legal es que ni siquiera la pueden plantear. Es que dentro de sus cabezas no entra la posibilidad de migrar de forma legal porque lo ven ya algo imposible. ¿De acuerdo? Sigo con algunas citas más. La migración sobre una chica en el Líbano, cuando hablamos de la migración legal. Venía a decir algo así: migración legal, claro que sí, ese es mi deseo. Quiero ver la vida en otros lugares, ver otras tradiciones, estoy aburrida de vivir aquí. Claro, aquí estamos hablando con una chica clase media, ¿no? que se plantea la posibilidad de poder migrar, conocer nuevo mundo. Sin embargo, cuando hablamos de migración irregular, ¿con qué nos encontramos? Pues básicamente con algo así: la gente que elige la harka hace bien. Harka, inmigración irregular. Están disgustados. ¿Qué quieres que hagan ellos si no? No hay más trabajo. Por eso los jóvenes eligen la harka. El problema de Túnez no es el trabajo. He intentado todo para trabajar y sin ningún resultado. Mis padres se han gastado un montón de dinero, y aquí se estaba refiriendo a la educación, para que yo pudiera trabajar, pero no consigo nada. Básicamente esto nos lleva a plantearnos, una de las preguntas iniciales que Albert planteaba, ¿no? ¿Cuáles son los motivos para que esta gente quiera irse, ¿no? Yo creo que con las citas que he ido planteando está claro que la situación económica es una de ellas, ¿no? Básicamente los jóvenes no encuentran trabajo en sus países, hay un alto nivel de desempleo, los sectores económicos son incapaces de absorber la mano de obra, tanto la mano de obra regular como la irregular, tanto la cualificada como la no cualificada, y esto es muy importante porque básicamente la educación en estos países ha dejado de ser un ascensor social, ¿no? Los jóvenes plantean que ya no se puede, aunque tú tengas estudios, tú no puedes entrar dentro de ciertos sistemas porque están cerrados. Con lo cual esto está haciendo que tanto la educación como el sistema educativo, tanto el sistema económico como el sistema educativo se hayan cerrado para millones de jóvenes.
jóvenes. Y ante esta situación, lógicamente, una de sus respuestas y una de sus principales respuestas es esta, la salida de los países. Les digo un par de citas más. Un chico argelino, aquí no hay trabajo, pero allí sí. Es un proyecto para trabajar, para un futuro mejor. Con respecto a la educación, alguna cita. La gente fuera aprecia los títulos, los certificados. Un chico egipcio en este caso. Una chica marroquí decía, tengo que encontrar la manera de ir fuera y de estudiar fuera. Aquí no puedo. Los diplomas no están valorados dentro del mercado de trabajo. Nadie quiere gente con estudios. A estos factores, el económico y el educativo, es cierto que existen otros, por ejemplo, el estilo de vida. Nos encontramos claramente que hay muchos jóvenes que se plantean una Europa, como dice una chica argelina. Allí, hablando de Europa, es en color, mientras que aquí es todo blanco y negro. ¿Vale? Quiero terminar con 3 reflexiones que yo creo que son un poco polémicas, pero yo creo que está bien para poder empezar a debatir. La primera está un poco vinculada con, yo no sé ustedes, pero a mí algunos de los factores que estos jóvenes plantean me recuerda mucho a los factores que afectan a que buena parte de los jóvenes europeos, buena parte de los jóvenes catalanes, españoles, sobre todo los económicos, los educativos, estén migrando, ¿no? Con lo cual esto me lleva un poco a lo que planteaba Jordi en un inicio, ¿no? Que el migrar siempre se da, el migrar, los factores que nos llevan a salir se siguen dando y yo no encuentro mucha diferencia entre lo que dicen los jóvenes en el mundo árabe y lo que dicen nuestros jóvenes, ¿no? Y por qué se tienen que ir de algunos países, ¿no? Esta sería la primera reflexión. La segunda, bueno, me voy a quedar con 2. Y la segunda vendría a ser algo que es más polémico aún, pero que me interesa comentarlo y cójanlo ustedes de forma... hay muchas diferencias, pero hay algo que es muy preocupante y es que cuando nosotros analizamos la migración y analizamos la entrada de jóvenes en grupos radicales armados, los factores que empujan tanto a unos como a otros son muy parecidos. Es decir, cuando nosotros empezamos a hablar con los jóvenes y empiezan a decirnos por qué ellos o por qué amigos suyos están yéndose a Siria a luchar o están entrando dentro de grupos armados, los factores son exactamente los mismos: desesperación, incapaces de un gobierno que dé respuestas a las necesidades de millones de jóvenes, la distancia con las instituciones, la desafección que tienen por la situación actual y la incapacidad de encontrar trabajo, especialmente, y en este sentido yo creo que también hay que tenerlo en cuenta en los países árabes. Para los jóvenes, digamos, la capacidad o la posibilidad de llegar a ser adulto es mucho más importante que la mentalidad de los jóvenes en Europa. Para un joven árabe, su aspiración en la vida es encontrar un trabajo, poder formalizarse y en este sentido ser independiente y poder formar una familia. Con lo cual, lo que se encuentran los jóvenes en estos momentos es la posibilidad de llegar a ser adultos. Y esto es lo que hace buena parte de la desesperación en la que se encuentran. I lo dejo aquí. Muchas gràcies. Doncs moltes gràcies, Helena. Déu-n'hi-do, els temes, diguéssim, no? que hem deixat sobre la taula, però jo crec que hi ha rèpliques clares, diguéssim, però per posar-ho tot en un paraigües i si tenim a Jordi, clar, per què es produeixen aquests moviments cap a una banda d'un continent i no cap a una altra, no? Per què del sud miren al nord però a un determinat nord, no? Què és el que, diguéssim, els grans moviments des de fa 7 milions d'anys ens han ensenyat perquè ara doncs es donin certes rutes i no es donin altres, no? I una mica t'emplaço a respondre a la primera de les preguntes que feia l'Helena, no? Del sud al nord, però de nosaltres que som al sud també cap al nord, no? I a sobre amb més ganes, no? I amb més claredat de plantejaments, no? No ho sé, hi ha moltes preguntes sobre la taula. Bé, és molt interessant el plantejament perquè apareixen moltes de preguntes, no?, amb el que m'estàs dient, però sí que és cert que
l'experiència que puc aportar, com em presentaves aquí a l'inici, de dir que sóc una persona que va rodant món, no? I que va coneixent allò que fins ara nosaltres havíem anomenat a l'altre i que per mi som nosaltres mateixos, sí que és cert que jo vaig començar a viatjar a llocs com a l'Àfrica o Amèrica del Sud quan la tendència de moviment migratori era del sud cap al nord, no? És a dir, us posaré exemples. Arribaves a les Illes Galàpagos, un lloc, podríem dir, paradisíac, no? En el sentit de que és la natura verge, exquisida, no? Però clar, també hi viu gent, no? No només viuen tortugues gegants i iguanes, i no només va estar en Darwin, sinó que també hi viu gent. I tant a Galàpagos com a l'Equador continental jo vaig arribar en el boom del moviment migratori de gent que venia a treballar a Madrid, a Barcelona i a moltes capitals europees als Estats Units. Va arribar un punt, jo no soc investigador en el terreny del segle XXI, no? Però sí que és cert que n'hi havia fins i tot polítics allà a Equador que va arribar un moment que em deien que els hi entraven tants diners al país del petroli com del que eren els diners que entraven per la via dels emigrants que eren fora i que enviaven diners a les famílies d'Equador. Tant és així que es produïa un fenomen que era molt similar al de la Segona Guerra Mundial, que era el fet de quan, després de la Segona Guerra Mundial, es van quedar moltes ciutats europees pràcticament, sobretot pobles, sense homes, no? És a dir, els homes havien anat a lluitar, això no vol dir que no morissin dones, morien moltes en els bombardejos, etc., però les tropes eren fonamentalment configurades per homes i aleshores hi havia moltes vídues, no? Hi havia dones desemparellades i havien de tirar endavant amb la feina, amb els nens, etc., la casa. I en allà a Equador s'estava produint aquest fenomen. El primer moviment migratori va ser sobretot d'homes i aleshores es trobaven les dones que estaven això com en un fenomen d'estat de guerra, no? De tirant endavant a la quitxalla. Després va haver un moviment migratori que va fer que no només viatgessin els homes, sinó també les dones, és a dir, les mares. I això va fer que els nens eren cuidats pels oncles o pels avis, sobretot, i aleshores era molt fàcil veure qui era el nen que els seus pares estaven treballant, per exemple, a Europa. Perquè veies que el nen duia una PlayStation o duia unes bones sabates esportives, etc., enmig d'un barri, podríem dir, molt modest, perquè estaven entrant aquests diners de fora. Clar, aquests diners, hi ha hagut governs que deien, ostres, com no estan entrant per una via estranya, doncs el que farem és augmentar els impostos sobre els cotxes, les rentadores, etc., i d'aquesta manera el govern pot recuperar una bona part d'aquests diners. Però sí que és cert que el moviment migratori era del sud cap al nord. T'anaves a l'Àfrica i el mateix, gent que estava... Bé, i el que m'oblidava de dir, moltes d'aquestes famílies que estaven marxant, el curiós és que potser era un senyor que tenia una furgoneta i s'havia dedicat tota la vida a fer repartos. I clar, i aleshores tu estaves allà i et deien, escolta, Jordi, ja que ens coneixem de fa molts anys, tu em podries trobar una feina a Barcelona? I de què vols treballar? Doncs del que sé fer, no? Doncs de conduir un vehicle. Dic, però és que arribaràs a Barcelona i no trobaràs feina de lo teu, perquè vull dir, aquí tu tens això, tu tens el teu vehicle, fas aquest transport i arribaràs allà i potser hauràs de treballar per un altre, però ni tan sols amb el que tu vols. Però encara et deia, no, això ho dius tu, jo insisteixo en marxar. I a l'Àfrica em passava exactament el mateix. Arribaves a un indret on la gent sobrevivia amb el seu ramat, amb el seu camp, etc., i et deien, jo vull anar cap a Europa, vull anar cap al teu país, perquè vull progressar. Aquesta idea falsa de progrés, d'anar cap a un lloc que estan fent o estan veient en pel·lícules, a la televisió, i una mica a mi em recordava com quan la meva mare veia les pel·lícules dels actors famosos americans i de les actrius famoses, que quan a Barcelona la gent no sabia que era un rentavaixelles o que era una aspiradora, ja sortien les pel·lícules dels anys 50 i sortien aquests aparells i sortien els texans i tothom volia tenir això. I potser era gent que ja rentava els plats a mà, però ja li anava bé i potser estava... Compte, això entrem en un altre debat, però jo el que em vull dir és que realment es creaven unes necessitats de consum a través del que veiem nosaltres amb imatges. Aleshores, al final, a Àfrica o a Amèrica trobaves que hi havia gent que volia marxar per necessitat, però hi havia altra gent que volia marxar perquè veien que la riquesa, que la possibilitat de trobar feina
era als nostres països. Què ocorre ara? Que quan jo me'n vaig cap a Amèrica del Sud o me'n vaig a l'Àfrica, veig que molts dels joves que comentava l'Helena, que ara s'estan plantejant què han de fer, doncs estan anant com a metges a Equador, estan fent d'arquitectes a Equador o estan treballant de qualsevol cosa a Equador. I realment molt del moviment migratori ha retornat també en els seus països d'origen, els que s'ho poden permetre. És a dir, que al final el denominador comú, què és el que us diria? No és que el nord sigui superior al sud o el sud al nord, és aquest moviment migratori que us deia abans de l'homínid que està mirant des de l'estret de Gibraltar a l'altre braç de terra. Hi ha un component de necessitat. Si tu tens gana o necessites feina o creus que vols progressar, que vols anar a no conformar-te amb aquella feina que tens, sinó a tenir una oportunitat, allò del somni americà, dels emigrants que anaven allà als Estats Units i que somiaven en ser tots Rockefeller. Doncs dir, aquest desig fa que et moguis. I també compta que hi ha també un component moltes vegades de veritables curiositat. Jo m'he trobat moviments migratoris que són puntuals, no són els grans, però de gent que viatja del sud al nord per conèixer què és això que li han explicat del nord i quan ho ha conegut s'hi torna cap a casa. Evidentment són molt pocs els que s'ho poden permetre. Això, un cop inicies aquest camí salvatge del moviment migratori, tornar cap enrere pot ser tan dur o més car que no pas haver arribat, però sí que és cert que d'alguna manera no tots els moviments migratoris són des del punt de vista de refugiats, de la fam, sinó que no hem de perdre de vista el moviment migratori per la curiositat. Si més no, dir-vos que has dit una cosa, i amb això acabo, molt interessant. Sempre veiem la part negativa d'Àfrica o veiem la part negativa d'aquests països que considerem o que havíem considerat moltes vegades subdesenvolupats, però, per exemple, concretament a l'Àfrica, molt poques vegades parlem de les coses bones que passen allà. I jo quan veig un autobús ple de nens en un parc nacional com el Ngorongoro o el Serengeti perquè els ha portat una escola pública a que coneguin el seu patrimoni natural, no veig articles aquí que parlin que el govern tanzà es preocupa que els nanos tinguin una percepció del seu patrimoni natural i només posem la foto del guiri, de nosaltres, fent la foto de la girafa i del lleó i traiem la foto d'un moviment revolucionari o d'una malifeta terrorista, etc., però que evidentment passen moltes coses positives en aquests països. I hi ha molta riquesa, i ara s'està descobrint, i l'han descobert els xinesos, precisament. Exacte, el Made in China. La Xina ja és el país amb més ambaixades a l'Àfrica, més que França, més que Estats Units. Moltes coses, però també el que dèiem de la fascinació potser del que veiem per la tele del sud, del nord, sempre a vegades pensem què passava a Dinamarca l'any 71 o què passava als Estats Units l'any 66, perquè aquí sí que sabem què passava, per tant és lògica també aquesta fascinació nord-sud o est-oest, però ara ens trobem, diguéssim, amb aquesta fascinació d'Alemanya, diguéssim, o sigui, França envia autocars, des de Barcelona, Madrid, Cadis es fan grans proclames per acollir refugiats i no sabem si en vindran, perquè els autocars de França, que té una mica més d'entitat internacional que nosaltres, s'han tornat buits. ¿Per qué Alemania y només Alemanya y només Alemanya? A ver, aquí ya hay que cambiamos punto y aparte y empezamos a hablar de los refugiados, que es otro contexto completamente diferente, que es una realidad completamente diferente, con una huida, una migración completamente forzosa ante la muerte, o sea que no tiene punto y aparte. Para situarnos, de qué estamos hablando. En cuanto a por qué Alemania, bueno, aquí hay varias teorías clásicas de las migraciones que vienen a explicar por qué eligen Alemania y luego otras cuestiones que son más contextuales. Yo creo que en cuanto a teorías migratorias hay una que es muy clara y es básicamente una persona que emigra a un lugar donde tiene redes sociales. Es decir, la mayoría de las migraciones se hacen cuando alguien parte de un sitio hacia otro, normalmente se guía porque conoce a alguien, porque alguien ha ido antes, porque ya tiene redes sociales, tiene redes económicas,
Y esto puede explicar buena parte de por qué los refugiados, ¿no? Pensemos que nosotros lo que estamos viendo es ahora la gran entrada de refugiados, pero claro, refugiados llevamos habiendo un goteo fuerte mucho tiempo, ¿no? Tú lo planteabas desde 2008, desde 2011 empieza a incrementarse de forma exponencial la entrada de refugiados, y estos refugiados no venían a España, no venían a Italia, iban a Alemania y a Suecia. Con lo cual, básicamente, son los primeros en asentarse en estos países, y lo que está sucediendo es ahora que hay una llamada de refugiados previos a los refugiados que están intentando asentarse, ¿no? Esto podría explicar una parte. La otra parte, un sistema jurídico muy desarrollado en cuanto a los refugiados. Esto explica otra buena parte. Básicamente, en el caso de España, pero también sucede en otros países del Mediterráneo, no tenemos una tradición de acogida de refugiados, ¿no? Incluso en momentos hemos sido nosotros los refugiados, ¿no? Pero no existe una política tradicional de refugiados, porque básicamente nuestras políticas en la bonanza, en la buena época, estaba basada única y exclusivamente en la acogida de migrantes laborales. Con lo cual, el Gobierno no se preocupó por desarrollar una política de refugiados acorde a las situaciones y responder a las necesidades internacionales. Y esto pasó en varios países del Mediterráneo, cosa que no pasó en países del centro de Europa o del norte de Europa, donde tienen una legislación muy desarrollada y muy favorable hacia los refugiados. Es decir, donde todo el proceso para la otorgación de un asilo o de un refugio para las personas que lo solicitan está muy marcado, es muy rápido, donde no tiene un gran coste económico ni un gran coste personal, ¿no? Y esto es diferente en nuestros países. Esa podría ser la segunda. Y luego, lógicamente, hay una tercera, y es básicamente el contexto económico, el contexto de seguridad social, el contexto de, ¿no? Esto nos hace responder en buena medida por qué hay otros refugiados que van allí, ¿no? Es que yo creo que finalmente está bastante claro dónde pueden encontrar cierto mercado de trabajo y dónde no, ¿no? Es que no hay que olvidar que en este caso, y estos son datos de ACNUR, que aproximadamente un 80% de los refugiados que están llegando son gente que tiene estudios como mínimo secundarios y como un 40% universitarios, es decir, es gente que está muy preparada y que quiere trabajar y que además pueden pagarse el trayecto, si no, no vendrían, ¿no? Con lo cual, lógicamente, están buscando un sitio donde posicionarse, poder trabajar, y en cualquier momento, y esto yo creo que es algo que también hay que tener claro, es población que en su país de origen, en el caso de Siria, estaban en una situación muy buena y han tenido que huir ante una situación de posible muerte, ¿no? Y su intención es volver. Su intención es, en el momento en que si fuera posible, en el momento en que sea posible, volveremos, ¿no? Con lo cual, lo que quieren es encontrar un sitio donde hacer un tránsito, donde estar un tiempo, trabajar y poder volver a su país cuando la situació canvia. A mi, abans de passar la paraula al públic, m'agradaria fer-vos una a tots dos, ni que sigui curteta, no? Però allò que la perspectiva dels mitjans, no? De comunicació en relació al que dèieu de l'altre, no? A vegades no els veiem com els altres perquè no porten la mateixa roba que nosaltres, a vegades, no? Però això, en els últims anys, ha canviat totalment, no? Probablement la primera vegada que vam percebre que aquests altres érem nosaltres va ser amb la guerra dels Balcans, no? Perquè sí que anaven amb el xandall que tu portaries els diumenges, no? O amb els texans que no? Diguéssim, aquest món globalitzat ens acosta quan realment veiem l'altre quan es vesteix com nosaltres, per dir-ho així. Com ho veus? Bé, per exemple, un dia vaig participar en un debat de què és el racisme, no? O si existeix el racisme, si no existeix... Samarretes del Barça per tot arreu, diguéssim, no? Això t'ho puc assegurar. És a dir, vagis on vagis, samarretes del Barça, del Real Madrid i de qui sigui, no? En el moment de tot, anaves a Àfrica i tot eren samarretes de l'Eto, etc. Però sí que és cert que el racisme, jo recordo que després de debatre durant molt de temps, dius, el racisme és oficial quan et trobes països com Sud-àfrica, que durant molt de temps
Si tu tenies un color de pell o altre, doncs no podies votar o no podies beure de segons quina font o fins i tot no podies banyar en una piscina que era només per blancs o no podies banyar en una platja que només era per blancs. Això va passar en molts estats dels Estats Units, fins i tot en època molt recent, i és a dir, a cada lloc on tu institucionalitzis que la persona que pertany a tal raça o grup racial no pot fer tal cosa, això doncs és racisme. Què passa a la resta de llocs? Doncs, per exemple, a casa nostra, doncs que hi ha un rebuig cap a l'altre fins que aquest altre doncs, és jugador de futbol o de bàsquet o és un personatge famós. No? Aleshores doncs, desapareix aquest concepte. Al final tot rau en un tema econòmic, si ens fixem bé. I el moment del racisme dur i que ens ha perdurat fins als nostres dies és intentar distingir-nos per factors això, com el color de la pell, etc., que al final veiem per lo que us he explicat a l'inici, per això aquest esment que volia fer jo de l'origen biològic, que al final tots vàrem ser negres a l'inici, és a dir, que això és el que ens hauria de fer pensar que no existeix l'altre, sinó que tots som un. No? Però sí que és cert que, si us fixeu, qui més qui menys va estudiar en algun moment, segons l'edat, doncs alguns els hi va tocar l'EGB, altres els hi va tocar a l'institut, altres a la universitat, o si més no per algun llibre que tenien a casa d'allò de Pueblos del Mundo, Razas del Mundo. No? I aquests llibres, si us fixeu, i encara trobem exemples, i de fet hi ha llibres d'antropologia en països desenvolupats que encara utilitzen aquesta terminologia, es parla dels grocs, es parla dels negres, es parla dels blancs, i dius, jo sempre dic als meus alumnes, si tu com et consideres? I la gent diria, no, nosaltres som blancs. No? Bé, te'n vas als Estats Units i comets un crim, no? O comets un delicte, i aleshores fan la famosa fitxa policial aquesta on se t'atribueixen unes característiques ètniques, no? Racials concretament. La gent, a tu permetrien posar, dels tres que som aquí a la taula, ens permetrien posar la casella de caucàsic o de blanc? No, ens dirien que som hispanos. No? I diries, però si hispano no és una raça. Dius, bueno, és que no existeix ni la raça hispana, ni la raça groga, ni la raça negra, ni cap d'aquestes races. El Cavalli és força, però molts altres científics han fet una batalla científica importantíssima per demostrar que les races humanes no existeixen. Això va ser un invent de segles passats perquè tu poguessis crear uns grups humans de dir, mira, dins de que hi ha una gent que s'assembla molt a nosaltres, hi ha uns que tenen altres colors, que viuen sobretot a altres continents, Àfrica, Amèrica, però sobretot en aquell moment va ser Àfrica, que com pertanyen a altres espècies, fins i tot els aborígens australians se'ls va catalogar com a homo stupidus. No eren homo sapiens, eren homo stupidus, tu els pots vendre i pots negociar amb ells com si fossin ramat, i et quedes tan ample. I aleshores això et justifica a nivell ètic i a nivell moral. Tu no estàs venent un humà, tu estàs traficant, no estàs matant, no estàs esquarterant a un bitxo que és equiparable a una vaca, a un porc, etc. Què ocorre? Que quan això es va demostrar que no era així, doncs ràpid es van a buscar altres factors, no? I aleshores molts antropòlegs, tristament no diré nacionalitats, però encara circulen llibres en capítols d'aquest estil, van començar a dir, bé, som homo sapiens, però n'hi ha homo sapiens en cervells més grans i altres en cervells més petits. Us diré que l'estudi que demostra que el cervell dels blancs és més gran que el dels negres, i dic blanc i negre amb tota tranquil·litat, perquè si parlem de persones color o no color encara caurem amb llenguatges més tontos, però sí que és cert que l'estudi que es va fer per demostrar que els negres africans tenien un cervell més petit que el nostre es va fer en poblacions sud-africanes. I aquestes poblacions sud-africanes eren poblacions que venien dels barris més pobres, de Johannesburg i de Pretoria, tot això. Bàsicament eren negres que havien mort de sífilis. I la sífilis provoca una reducció del tamany de la massa encefàlica. I el treball que s'havia fet dels cervells dels blancs era gent que havia donat el seu cos a la ciència, gent culta, amb estudis, que havien tingut una molt bona alimentació, una bona vida i tenien un cervell perfecte. Clar, l'estudi era científic, mesures els cranis d'individus sifilítics et surten totalment atrotinats i els nostres sortien molt bé, però evidentment la mostra està totalment falsejada. Tindries que haver agafat persones de color o negres que no han mort de sífilis. Aleshores, al final, tot això què vol dir? Que d'alguna manera continua aquest discurs de diferenciar-nos de l'altre
quan realment no existeix cap element per fer-ho. Al final són tots barreres econòmiques, socials, però sobretot les econòmiques. Elena, Frontex, Schengen, ¿hacia dónde vamos para...? Frontex, Schengen. Esto que ya somos expertos todos, ¿no? Ya, porque claro... Sí, bueno, yo parece que no. Estamos en una situación muy complicada y yo creo que hay algo que yo no paro de repetir cada vez que puedo. Schengen no va a desaparecer por los refugiados. Schengen, si desaparece, crucemos los dedos para que no sea así, va a desaparecer por la incapacidad de nuestros gobiernos de llegar a acuerdos, pero no por los refugiados, que cada vez veo más medios de comunicación diciendo los refugiados ponen en peligro Schengen. No, los que están poniendo en peligro Schengen son nuestros jefes de Estado y de Gobierno que son incapaces de llegar a una respuesta común a una situación que lógicamente necesita de acuerdos, de cooperación y de respuesta global que va más allá de la Unión Europea, ¿no? que implica muchos países, ¿no? Con lo cual, yo esto empezar por ahí, ¿no? ¿Schengen está en peligro? Sí, y además es que se están cerrando muchas fronteras. Alemania con Austria lleva mucho tiempo, Alemania ha planteado que va a cerrar, Austria, hace 2 semanas empezó ya a cerrar frontera de forma muy seria con Eslovaquia para dejar entrar solamente a 3.000 personas diarias, con lo cual este juego que están teniendo los gobiernos con Schengen la está poniendo en serio peligro, porque Dinamarca también está cerrada, Suecia está cerrada. Quiero decir, es que están cerrando mucho, ¿no? Y lo están planteando en términos temporales, pero la temporalidad hace... A finales de enero, un Consejo de Ministros de Interior acordó que esa temporalidad podría llegarse hasta los 2 años, lo cual ya de temporal 2 años pues como que tiene poco, ¿no? Esto en cuanto a Schengen, ¿no? Y yo creo que también hay que recalcarlo. Schengen es para todos los europeos, según las encuestas europeas, el valor o el mejor instrumento que tiene la Unión Europea, ¿no? Es decir, la mayoría de los europeos pensamos que Schengen es lo mejor que tiene Europa, por las encuestas, ¿eh? Con lo cual, terminar con ese instrumento, ¿no? que nos hace más europeos a todos y sentirnos todos partes de Europa, a mí me parece un poco de ignorancia política, ¿no? A la hora de tomar ciertas decisiones. Frontex. Claro, es que Frontex al final es una oficina que tiene que controlar la entrada y la salida, ¿no? ¿Qué le pasa a Schengen? Schengen, su problema no es la movilidad interna, su problema es que no hay buen control de las fronteras externas. Pero claro, ¿a qué le llamamos que no hay buen control de las fronteras externas? A lo que está sucediendo en Grecia es que no me imagino ningún país capaz de poder controlar lo que está pasando en Grecia, con lo cual plantear que no podemos, que como Grecia no puede controlar su frontera exterior, podemos meter mecanismos dentro de los países para cerrar fronteras internas, me parece muy absurdo. Y más teniendo en cuenta que el apoyo que está recibiendo Grecia, igual que el que recibió Italia el año anterior, es muy poco, es muy poco. Con lo cual, yo, como empezaba, insisto, los refugiados no van a terminar con Schengen. Quien va a terminar con Schengen es la incapacidad de nuestros jefes de Estado y Gobierno de no dar respuesta a lo que está sucediendo y de apoyar sobre todo a Grecia, ¿no? Que es la que está asumiendo buena parte de la situación. ¿Y ustedes qué piensan? Gràcies, Helena, gràcies, Jordi, per aquesta intervenció inicial. Jo sempre els explico als ponents, quan comencem a preparar aquests debats de guàrdia, que la gent és molt participativa a l'Ateneu, no? Per tant, ara sí que agrairia a la gent de l'Ateneu que encenguin els llums, que aixequeu braços i que hi hagi un debat ric, perquè de fet estem aquí per vosaltres. Comencem per aquí, senyor, sisplau. Jo penso que el capitalisme que naix al segle XV, XVI i tal, es basa en l'espoli de les matèries primes que hi havia als Estats Units, al nord d'Amèrica, al centre i sud d'Amèrica,
es basa també, ja els romans havien acabat amb tots els arbres que hi havia al nord d'Àfrica, havien acabat amb la vegetació i també amb els arbres, la vegetació que havia a Grècia. És a dir, que sempre hi ha hagut un desenvolupament d'aquest tipus, de que els imperis sempre han xuclat de l'economia dels més desvàlids, per dir-ho així. Llavors jo penso que el que està passant a l'Àfrica és molt perillós perquè està creant un feixisme islàmic. Llavors, que no sé si té a veure també amb un orgull que la gent torni allí a viure a l'Àfrica. Llavors, però aquest feixisme islàmic és molt perillós perquè aquí té correlació amb un feixisme també europeu i americà. Llavors està passant als Estats Units i està passant aquí. Llavors penso que una altra part, el sistema aquest del capitalisme de desenvolupament, d'anar a produir, per exemple, abans a Catalunya es produïa el tèxtil, hi havia moltes fàbriques de tèxtil, ara no en queda cap que produeixin, hi ha les tendes però estan al nord d'Àfrica i en llocs d'aquestos. Llavors aquest tipus de capitalisme crea al món una quantitat, per exemple, jo vaig llegir que l'any 2007 va haver més de 100.000 milions de vols, que els avions tenen un combustible molt refinat i contaminen molt. Això pel clima és insostenible i és una de les coses més greus que contribueixen al canvi climàtic. És a dir, que aquí portem aquestes contradiccions a la nostra pròpia mort civilitzatòria. Gràcies. En fem dues o tres, diguéssim. Per aquí hi havia una senyora que aixecava la mà. Vostè? Aquesta senyora, ¿vostè aixecava la mà? Sí. A ver, yo me pregunto siempre por qué los países tan ricos, árabes de Arabia Saudí, del Golfo, no se han manifestado como, o sí, y yo no me he enterado, como que han querido acoger a todos estos migrantes que al fin y al cabo son musulmanes como ellos. Y si los migrantes de Siria, Irak, esta parte, no han pensado en ir hacia allí en vez de ir a Europa, porque allí no les acogerían bien, porque tienen menos oportunidades. ¿Por qué? Siendo como son hermanos en la fe, vamos. Responem des de la taula? Sí? Doncs és que no ho sé. Jo crec que, a veure, de fet, no sóc expert en els moviments migratoris als països dels Emirats i tot això, però penso que també s'han fet documentals i s'han fet articles de la gran quantitat d'emigrants que hi han treballant en aquests països i en condicions pràcticament moltes vegades d'esclaus, no? És a dir, una mica la situació, això que estàvem parlant fa un moment dels esclaus negres africans a Amèrica, s'està vivint avui dia en molts països d'aquest golf, no? És a dir, veiem la part visible, que són els grans cotxes, les grans riqueses i els grans hotels, però moltes vegades no veiem el que està passant amb la construcció, aquests edificis tan alts que, ja us dic, no sóc expert, ara segur que em podeu rectificar, però a mi em consta que les condicions de feina en aquests llocs són absolutament brutals i amb sous mínims. És a dir, que jo crec que si poses a escollir, l'homínid busca on hi ha un bosc amb més fruita i el que va buscant una situació de salvaguarda social, política i econòmica també busca un país que li doni més, que no pas menys, penso. No, completamente. Digamos, eso es lo que está sucediendo. Tenemos que pensar que la zona del Golfo, la mayoría de los países no tienen una legislación migratoria, por supuesto no la tienen de refugiados, y la situación en la que se encuentra buena parte de la población inmigrante allí, eso es lo que viene apuntando Jordi, ¿no? Hay que diferenciar entre un tipo de migración y otro, porque hay mucha migración altamente cualificada, también que parte de Egipto, de Líbano, que sí tiene unas condiciones muy favorables en estos países, y de hecho todo lo que yo comentaba de no hay mercado de trabajo en nuestros países, hay mucha gente cualificada que se va a estos países a encontrar ese mercado de trabajo, ¿no? Pero esto no tiene nada que ver con la no cualificada, ¿no? Claro, los refugiados en esa situación lo que se van a encontrar es con un cierre de fronteras
amplio sin una posibilidad de que sus necesidades sean cubiertas, con lo cual, lógicamente, van hacia Turquía. Pero yo sí que hay algo que quiero plantear. No, Arabia Saudí, digamos, la zona del Golfo sí que encuentran cierre, pero hay que pensar que Turquía tiene 2,5 millones de refugiados, 2,5 millones, que Líbano tiene 1 millón y que Jordania tiene 600.000 sirios. Es decir, que aquí nos están viniendo aquella gente que ya no puede entrar dentro de los campos de refugiados ni en Turquía, ni en Jordania, ni en Líbano, porque ya están saturados. Es decir, hay que pensar que la salida de refugiados empieza en 2011 y nosotros nos estamos enterando en agosto de 2015. Con lo cual, la saturación que tienen ya países árabes, como es Jordania, como es Líbano y como es Turquía, está haciendo que ahora nos llegue a nosotros, ¿no? Que eso también hay que contextualizarlo de la realidad de la regió. Quan us deia que a l'inici que l'estat espanyol, des que va començar aquesta crisi migratòria, fins ara havia rebut 7.631 peticions, aquestes dades les treia d'un article del País que es titula «Cuatro gráficos para entender la crisis humanitaria de los refugiados sirios», no? On es veuen aquestes dades que ara parlava l'Helena, que hi ha la boleta d'Espanya, 7.631 peticions d'asil, diguéssim, i la bola de Turquia és de 2,5 milions, la bola del Líban és 1.100.000, no? Quan es va fer aquest reportatge, la bola de Jordània són 635.000 i la boleta d'Espanya és 7.631, no? Per tant, us el recomano, són dades, diguéssim, 4 gràficos per entender la crisi humanitària de los refugiados sirios, 4 de febrer del 2016. Més preguntes, Paria, sisplau. Bueno, yo no sé si, no me quiero ir por las ramas, pero a lo mejor sí. A mí lo que me queda mucho en la memoria es aquella frase, que no sé si me equivoco, que es de Gaddafi, que decía que haremos la revolución con el vientre de nuestras mujeres. Si esto tiene unas consecuencias demográficas, que es lo que apuntaba Elena, ¿no? Al principio de esta gran cantidad de gente joven que tiene que marcharse porque no hay vida para ellos, si esta idea política que lanza fue Gaddafi, no sé si estáis al tanto, si esto tiene repercusión en lo que estamos viviendo, aparte de lo que pasa con la globalización, de esta codicia imparable del capitalismo, todas estas cosas que van añadidas. Pero esta idea que no se dice, ¿qué se puede decir de esto? Es que es una idea que no me saco de la cabeza yo. Si no he entendido mal el comentario, yo creo que esto está muy vinculado con lo que yo venía a decir, ¿no? La importancia de los jóvenes en los países árabes y la importancia que tiene eso para nosotros. Digamos, si nosotros estamos ahora mismo asistiendo a la situación que asistimos, lógicamente muy movida, ¿no? por la cuestión de Siria, ¿no? en buena parte, pero sí que es cierto que lo que empezamos a ver ya es la entrada de personas, en el caso de Libia es clarísimo, pero también de otros países que están pidiendo, que están haciendo peticiones de refugio también de otros países árabes, ¿no? Y básicamente lo que nos encontramos en todos estos países son esos jóvenes que no tienen respuesta. Y son esos jóvenes que no tienen respuesta, esto lo apunto también, ¿no? Digamos, lo que yo he venido a contarles a ustedes no quiere decir que todos los jóvenes piensen así, sino que buena parte de los jóvenes cuando hablan de migraciones hablan en estos términos, ¿de acuerdo? Porque, bueno, aquí estoy puntualización metodológica como investigadora, si me permiten. Con lo cual yo creo que lo que usted decía viene a ser eso, es que estos jóvenes, que son 100 millones, que son el 60% de la población que vive en los países árabes, tarde o temprano, y que además no encuentran respuesta a las necesidades de cualquier joven, que podría tener cualquier joven catalán, lo que va a suceder es que lógicamente al resto de Europa nos va a acabar afectando, pero si es que esto es normal, ¿no? Con lo cual lo que está sucediendo es que este incremento de la juventud, de esta proporción tan alta de la juventud ante una falta de respuesta, lógicamente
explotará. Y lógicamente, y yo creo que esto ya lo vimos muy claro en 2011, los jóvenes fueron buena parte, o fue una parte muy activa de las revueltas árabes. Fueron muchos los jóvenes que se movilizaron durante las revueltas árabes, mucho más que los adultos. Con lo cual, básicamente, lo que vamos a ver es estos jóvenes movilizándose cada cierto tiempo. Digamos, lo que se consiguió en 2011, es que se pusieran de acuerdo. Tras el desastre absoluto, o casi, exceptuando el caso de Túnez, y ahora vemos otra vez que vuelve a ser un desastre, donde parecía que se podía conseguir algo y al final no se ha conseguido, la sensación ahora mismo de los jóvenes es la que yo les contaba, ¿no? Desafección, desgana, falta de seguir luchando, ¿no? Pero esto va a cambiar, esto en breve volverán a unirse, volverán a pensar, tenemos que cambiar nuestro país porque no podemos migrar todos, lógicamente, y porque lo que tenemos que hacer es combatir la situación que tenemos para prosperar, ¿no? Fer una pregunta respecte a una notícia que va publicar La Vanguardia fa un temps que deia que països europeus com Dinamarca o Suïssa requisarien tots els béns o propietats dels refugiats que, en el cas de Dinamarca, que tinguessin més de 1.340 euros i en el cas de Suïssa que tinguessin més de 900 euros amb l'excusa de pagar la seva manutenció o els seus costos de manteniment. I el que volia preguntar és que quins valors s'estan transmetent o estem transmetent als europeus amb aquestes conductes de posar-li un preu a una persona que fuig d'una guerra. Yo creo que con tu pregunta retórica ya está contestada, ¿no? Digamos, todo el mundo plantea, ¿no? Lo de esto recuerda, ¿no? A la Alemania nazi con los judíos. Es que tenemos que pensar que lo que se recauda no da para mantener a una familia ni 3 días, ¿no? Con lo cual eso es una actitud ridícula de respuesta a parte de sociedad que está preocupada en el coste económico que puede suponer tener a los refugiados. Básicamente es eso, es una respuesta política aparte de la sociedad que puede estar preocupada, porque lógicamente no tiene ninguna lógica económica, no va a repercutir en nada en el gasto social público y es básicamente que nos estamos encontrando cada vez más con parte de la sociedad y por tanto con partidos políticos de extrema derecha que no paran de incrementar y sobre todo con ciertos sectores sociales que se están movilizando en contra de esa diferencia, ¿no? que hablaba Jordi, ¿no? Ese miedo a la diferencia y ese miedo a lo que cómo pueden cambiar nuestras sociedades, ¿no? Y esta es una respuesta de parte de los políticos a esa parte de la sociedad que tiene ese miedo, ¿no? Passa que això, Jordi, no sé com ho veus, però no veus com més un brindis al sol que una... Si no es posen d'acord en Schengen, diguéssim, com s'han de posar d'acord en una mesura tan impopular tècnicament més enllà de la ideologia, com incautar, com fer una taxa de resident bestial, no? Bé, aquí has dit una paraula clau, que és si no es posen d'acord en coses més senzilles, com ens posarem d'acord en coses més complexes. I jo haig de dir que amb el meu paper així de, podríem dir, de dolent de la història, perquè clar, si ens remuntem a l'origen biològic pot semblar com molt covard, no? Perquè és dir, és com defugir la situació, però no, és dir que al final nosaltres som ens biològics i com a tals vivim en un món que té uns recursos que són limitats. I de fet el que estem vivint avui dia, el que som vivint avui dia, és allò que es va donar a Louis Armstrong quan va arribar a la Lluna. Vaig tenir l'honor de ser molt amic d'en Joan Oró, el famós bioquímic català que es va formar als Estats Units, va passar d'un forn de Lleida a muntar una càtedra de bioquímica a Houston i en Joan Oró va tenir el gran honor de ser el director del projecte biològic de l'Apolo, del projecte Apolo i del projecte Viking. El Viking va ser la sonda que va anar a Mart i Apolo, com sabeu, els vols tripulats per anar a la Lluna. I això li va donar l'oportunitat de conèixer molt bé a tots els astronautes i va fer molta amistat sobretot amb això, amb el Louis Armstrong.
El Neil Armstrong, perdó, ostres. Neil Armstrong. No, perdoneu, a les meves neurones ja van fatal. El Neil Armstrong, perdoneu. I el Neil Armstrong, quan va baixar, si us adoneu, el Neil Armstrong, doncs, un cop va arribar de la Lluna, no ha fet masses conferències ni ha escrit massa cosa. És un personatge que sempre s'ha mantingut així a l'ombra. I en Joan Oró diu que un cop parlant amb ell li deia: però tu has marxat com un pilot militar que haguessis llançat una bomba atòmica on t'haguessin dit, perquè és la realitat, no? Un militar allà accepta les ordres. De fet, aquells astronautes eren més cobayes que no pas pilots ni res per l'estil. I aleshores, en aquest sentit, quan Neil Armstrong, perdó, no sé, avui dec d'haver escoltat molt de jazz, doncs quan Neil Armstrong li va dir: mira, Joan, quan era allà a la Lluna m'he adonat que nosaltres som això, no? És a dir, he vist sortir la Terra per l'horitzó de la Lluna i m'he adonat que som limitats. Efectivament, Neil Armstrong venia d'una Amèrica que tu anaves amb un Cadillac d'aquells que surten a les pel·lícules i jo li deia al meu pare: com poden cabre tantes persones a la part davantera d'un cotxe? No? Perquè, clar, eren cotxes amplíssims, arribaves a la benzinera i deies ompli el dipòsit, no? I no hi havia límit. Ningú es plantejava que n'hi hauria un dia que ens tenien que anar a fotre trets per anar a buscar pous de petroli, coses per l'estil, i aleshores era un moment en què tothom pensava que el planeta rajava i que vivies amb una opulència brutal i ningú pensava que hi havia altra gent que vivia de manera més pobra, però almenys hi havia molta gent que vivia en aquest estil de vida. Clar, ara estem vivint el món del canvi climàtic, vivim el món de la limitació dels recursos i vivim el món de la superpoblació. I, evidentment, en un nen biològic s'ha de dir que Darwin ja ho va comentar molt bé, no hi poden sobreviure tots, no? I aleshores el medi condiciona. Què és el que va passar a la nostra espècie perquè no ens matem entre nosaltres? Ja ho fem, però per què no ens matem ara mateix aquí? Si ara posessin uns canapés segurament ens mataríem per ells, però arribaria un moment que no arribaríem tampoc a clavar-nos una espasa o a treure una pistola. Però sí que és cert que vàrem desenvolupar des d'aquell món que la gent diu de les cavernes, però que va venir de molt més enllà, vam desenvolupar el sentit de l'ètica, de la moral. Aquells individus que eren més col·laboradors, que eren més solidaris, van tenir millor oportunitat de sobreviure que no que aquells que no eren solidaris i que no s'entenien bé. Clar, això ho pots mantenir mentre els recursos donen per tots, però quan els recursos ja no són prou per tots, doncs aquí és quan comencen a haver les tensions. I una de les coses que em fa dubtar a mi de la humanitat és que cada vegada que plantegem cap a on anem, la gent sempre diu trobarem sempre la solució. Doncs això és el que dubto. Si no ens posem d'acord per muntar un govern ni per saber què farem d'aquí 4 anys, digue-li tu a un president d'una comunitat europea o d'un país o d'una comunitat autònoma, del que sigui, digue-li tu que pensi en com salvar el planeta d'aquí 100, 200, 300 anys. No ens aliarem mai, no farem mai una política internacional per solucionar aquests problemes. Això vol dir que ens hem de rendir? No, hem d'intentar fer-ho, i hem d'intentar fer-ho el millor possible, però soc molt pessimista, soc molt realista pel que fa al tema d'arribar a acords, i pessimisme no, perquè realment és que la humanitat és el que hi ha, els dinosaures es van extingir i la humanitat va cap a l'extinció, però no ens ha de preocupar, no patiu, no ens tocarà a nosaltres, però sí que estem vivint precisament aquest procés de manca de recursos i de superpoblació, per suposat. Sí, jo avui he anat precisament a una xerrada sobre la persecució dels cristians per part d'Estat Islàmic a Iraq, Síria, etc. I el que feia la xerrada ha dit una cosa bastant impactant, que és que quan començava, diguéssim, l'oposició, etc., ha dit que no hi havia oposició democràtica en cap moment, etc., i deia que la gent sortia al carrer demanant, sisplau, en manifestacions, que Occident no toqués a l'Assad, dient que després els mitjans de comunicació occidentals això ho van manipular, dient que la gent demandava participació occidental per derrocar el règim, etc. Això em serveix per fer la pregunta de quin paper té Occident en aquestes migracions que estan havent-hi ara per part més aviat d'Orient Pròxim i quin paper té Occident en
aquesta mentalitat que tenen els joves que vostè ha explicat. Gràcies. Eso son 5 horas de... En 5 minutos. Lo voy a hacer en 2. El papel de que tiene la Unión Europea en todo esto. Bueno, como todos, es que en general aquí podemos empezar con el capitalismo, ¿no? que empezábamos al inicio, hasta, yo creo que, entrando en la cuestión de Siria en concreto, yo creo que la Unión Europea, Estados Unidos, en general los países, ¿no? Los organismos internacionales, tenemos cierta responsabilidad, yo diría mucha, ¿no? en lo que está sucediendo, ¿no? Igual que tenemos mucha responsabilidad en lo que pasó en Libia, igual que tenemos mucha responsabilidad en lo que pasó en Afganistán. Pero yo es que no soy experta en análisis de conflictos, con lo cual yo aquí te hablo desde mi perspectiva, sin ser experta en cuestiones de conflicto. Digamos, desde 2001 estamos asistiendo a una imparable responsabilidad por parte de Occidente de lo que está sucediendo en el mundo árabe, en lo que está sucediendo en países de Oriente Medio, y parece que no aprendemos, ¿no? Yo creo que parece que lo de Libia, ¿no? Después de destruir el país completamente, ¿no? Gracias a buena parte del apoyo internacional, parece que nos ha enseñado algo, pero yo lo pongo muy en duda, ¿no? Parece, porque hay algunos jefes de Estado que están diciendo, pues igual esto no deberíamos hacerlo, ¿no? Esto de invadir un país, destruirlo y esperar que por ciencia infusa, ¿no? se arregle, ¿no? Después de no tener, esto es algo que sí lo vemos mucho en el trabajo que estamos haciendo, es que el problema es que no podemos pretender que cualquier país puede ser democratizado de la nada. Es decir, para que una democracia se estabilice hace falta una serie de características como sociedad civil, como grupos, como partidos políticos organizados, es decir, hace falta una masa, tanto política como social como económica, para que pueda poner en marcha una democracia, ¿no? Y esto parece que todavía no lo hemos aprendido. Y esto es algo que sí hemos encontrado en el análisis que estamos haciendo de estos países árabes, ¿no? Con lo cual, al final, pues la Unión Europea, para mi entender, claro que tiene mucha responsabilidad, ¿no? O por acción o por inacción, ¿no? En muchos casos, porque en el caso de Siria ha apoyado a los llamados rebeldes, ¿no? Porque iban en contra del régimen, pero que parecía ser que eran los que trataban, ¿no? de dirigir Siria hacia la democracia. Pero bueno, que antes de ayer veíamos al ministro de Exterior español diciendo que Bashar al-Assad es lo mejor que le puede pasar a Siria, ¿no? Yo me imagino que la mayoría de ustedes lo vieron, ¿no? Porque ahora están diciendo que Bashar al-Assad podrá ser el que pueda llevar a Siria a buena situación. Bueno, al final, ¿y por qué ahora sí Bashar al-Assad? Bueno, porque ahora nos está llegando el problema a Europa, ¿no? A través de los refugiados. Gràcies, Helena. Són 2:15, acabarem de recollir totes les intervencions que hi hagin. Hi ha la d'aquest senyor i no sé si n'hi ha alguna altra. Jo vull dir que el conflicte fonamentalista va començar a Argèlia, quan es van fer les eleccions, que llavors van guanyar els musulmans i es va fer un cop d'estat i es va eliminar. I llavors resulta que les morts i el terrorisme que hi havia sempre passaven al lloc de les multinacionals, de les indústries i del petroli, i al sud, que no hi havia riquesa i tal, no passava res. Llavors podem parlar del coltan, podem parlar de les mateixes... I ara dels xinesos, bueno, ara estan els xinesos, però és que els occidentals només cal parlar del Congo del Leopoldo. Llavors ja fa anys que estan allí i a tot el món. Llavors jo penso que la lluita perquè aquests països puguin desenvolupar-se és la mateixa lluita que tenim aquí per acabar amb aquest capitalisme neoliberal i fer un sistema igualitari de repartiment i més just. Si no, és impossible que allí es desenvolupin. És la meva opinió. No, només d'una manera molt breu, dues coses. Per una banda, això de no intervenir en Líbia, però sí que es va intervenir a Iraq i es va destruir Iraq. I d'allà han vingut molts problemes, suposo. Allò no es va arreglar, sinó que s'ha empitjorat.
Això per un cantó. Per altra banda, quin futur els hi espera als emigrants que arriben aquí? Els que estan venent bolsos pel carrer, o bé quan estan en països més, diguem, tipus nòrdic, Alemanya o així, on estan tancats en una espècie com de residències i queden com amb uns guetos apartats. Per altra banda, també hi ha guetos a França, a les Balears, i aquí en tenim també, molt a prop de casa nostra, a Cornellà mateix i a Sant Ildefonso. Vull dir que potser aquí estan una mica més integrats, però vaja, que un cop estan aquí o un cop poden arribar aquí, tampoc el futur que els hi espera és que sigui molt meravellós. Tenim cada dia l'exemple aquí mateix a la Rambla o tal com he dit, amb aquestes residències que queden com uns guetos o apartats. Això és el que jo em pregunto, quin futur els espera aquí? Puedo estar de acuerdo, pero le daría un poquito de vuelta y diría ¿qué futuro nos espera a nosotros sin ellos? Porque todas las estimaciones, absolutamente todas las estimaciones que se hacen sobre la demografía europea es la absoluta necesidad de ellos. Con lo cual, lo que tendríamos que plantearnos es, los necesitamos, porque a la inversa de lo que pasa en el mundo árabe, donde la pirámide es así, aquí es así, la pirámide demográfica, en cuanto donde está concentrada la población, son en las edades más altas, o tratamos de ajustar la pirámide demográfica o no sé qué Europa nos espera a nosotros, no sé quién va a dar respuesta a toda la población adulta con la que nos vamos a encontrar. Con lo cual, o nos tomamos en serio la necesidad de acoger a población inmigrante para que dé la vuelta a la pirámide demográfica, y esto pasa por políticas de integración donde se plantee de alguna forma cómo no encontrarnos en estas situaciones como está sucediendo en Francia o como está sucediendo en otras partes de Europa, o vamos a tener un serio problema. Pero a mí hay algo que sí que me gusta insistir, ¿no? Y es que la población inmigrante no solamente es que ellos necesiten marchar, es que también nosotros tenemos que ser responsables y aceptar que los necesitamos, porque tenemos una situación demográfica, bueno, como ya decía, ¿no? Con lo cual, aquí entra toda la responsabilidad política de luchar por tratar de llegar a una situación donde no ocurra la situación que pueden ocurrir, donde se encuentran de forma deplorable algunos inmigrantes y ahora mismo los refugiados, ¿no? Con todas las imágenes que estamos viendo. Con lo cual yo sí que insistiría más en una respuesta política para dar efectivamente respuesta a la situación. Y esto especialmente con la situación de los refugiados actual, ¿no? Que parece que nuestro gran problema es qué hacemos con los 1000 y pico, ¿no? que llegan 1000 personas diarias, ¿no? ¿Qué hacemos con ellos, ¿no? De forma inmediata? Claro, mi preocupación, esta es una, pero es que mi preocupación no es la acogida inmediata, mi preocupación es la integración. Y tenemos que poner de forma muy seria políticas de integración para que esta población pueda encontrar su camino dentro de las sociedades a las que acogen, ¿no? Y esto no solamente pasa porque ellos encuentren su camino, sino que porque nosotros encontremos también cómo podemos adaptarnos los unos a los otros, ¿no? ¿Sí? Bueno, entonces hay una cosa que a mí me preocupa, una entre muchas, el tema de la tecnología, que se está hablando de que dentro de 5 años o 6 años va a comer 7 millones de trabajos, va a dar un bajón, porque todo será automatizado, ya lo vemos actualmente. Entonces, si nosotros ya en nuestra sociedad actualmente la juventud tiene un alto nivel de paro, con muchos conocimientos, muchos estudios, muy preparados, muchos se tienen que ir fuera, pero en el fondo hay una alta tasa de paro.
si nos encontramos con esta transformación tecnológica, el alto nivel de paro que hay, los recursos cada vez más precarios, porque en realidad la alimentación se hace industrial y no hay control sobre el efecto que nos puede causar dentro de unos años. El tema demográfico, que las sociedades industriales cada vez tienen menos hijos y hay una tendencia a la vida individualizada. O sea, el papel de la familia cada vez queda más desmembrado. O sea, es una situación de transformación total. Lo que es la primavera árabe a pequeña escala lo hemos vivido aquí con el movimiento 15M. O sea que los mismos problemas que hay allí los tenemos aquí, no tan en gran escala, pero aquí también surgen estos problemas. Si encima ellos tienen que venir a nuestro pequeño terreno porque está densificado, Europa es por la superficie, tiene una cantidad demográfica por kilómetro bastante alta. No sé dónde tendremos que irnos nosotros a África al final o cómo va a ser, porque no creo que quepamos todos aquí. Habrá que volver otra vez a hacer el ciclo inverso, ¿no? de Eurasia, volver hacia el delta del Okavango. No sé qué os parece. Bueno, yo comentario final. Un comentario muy breve sobre esto, y yo creo que aquí lo de ir hacia abajo es más interesante que lo respondas tú. Tasas de paro tenemos muy altas en España, donde lo que hace falta es una reindustrialización y una revisión de los sectores económicos muy fuerte en España, en Italia. Esto no es así en centro y norte de Europa, con lo cual replanteémonos que lo que hace falta es un cambio, un apoyo por el I+D, un cambio por la tecnología, un cambio que estamos a años luz de conseguirlo, ¿no? Con lo cual yo simplemente puntualitzaria por ahí i termino con això. Bé, és una mica complicat no tenir la bola de cristall, però sí que és cert que jo, que sóc una persona que abans em presentava l'Albert com que em moc, no? Alguns dels que són aquí presents a la sala que han estat amb mi doncs, a aquells llocs que dèiem a Galápagos, al Parc Nacional de Serengeti, han estat a Gorongoros o Cabangos i coses així. I si us fixeu, cada vegada que apareix una notícia, ara recordo, crec que va ser fa uns 3 anys, que va aparèixer la notícia de que el govern de Tanzània volia fer una carretera que creués el Serengeti per comunicar bé el nord de Tanzània amb el sud de Tanzània. Es va muntar un rebombori aquí a Europa impressionant i als Estats Units perquè deien que això era una animalada, perquè tallaria la gran migració, ara que parlem de migracions, dels nyus i de les zebres. Evidentment era tot un tema polític, aquesta carretera podia passar per una altra banda que no afectés el Serengeti, però el govern tanzà, que li passa com als governs d'aquí, volia que passés per aquest lloc perquè tenia més interessos amb els votants d'aquesta àrea, etc. i se li enfotien, entre cometes, en aquell moment, els arguments de tipus naturalista o ecològic. Però sí que és cert que, per què us estic dient això? Perquè si volem ser realistes, la tendència futura és que el que hem fet nosaltres a Europa, que ha estat carregar-nos el medi natural per industrialitzar, bé o malament, però com ho hem fet, penseu que la tendència serà que cada cop més haurem de deixar també que aquests països es desenvolupin. És a dir, moltes vegades des d'Europa estem adoptant un paper paternalista de dir no fiqueu aquest tipus de fàbriques o no feu aquest tipus d'explotació perquè això contamina, perquè això es carrega el medi natural. Dic, bé, però és que realment nosaltres ho hem estat fent quan hem volgut, hem tret d'aquests països el que ens ha interessat i quan hem marxat ho hem deixat així com senzillament un lloc d'esbarjo, com anar a passar-nos-ho bé, anar a fer turisme. Ens queixem aleshores quan es destrueixen els jaciments arqueològics o ens queixem quan es destrueix el medi natural. Però hem de veure que el món canviarà. I només per veure que això estic totalment d'acord amb l'Helena, que hem de veure com la població que ens arriba aquí s'ha d'integrar, per acabar així d'una manera simpàtica, dir-vos que us recomano molt el treball d'un fotògraf nord-americà, ara no recordo el nom, que va publicar un article a National Geographic de fotografies realment interessantíssim, que era fer una sèrie de fotos de diferents persones que vivien a Nova York, a Chicago, etc. I el joc era dir a quina ètnia o grup racial els atribuiries, i era impossible perquè eren policies o eren
persones que treballen a la construcció o professors d'escola que tenien els ulls d'estil, podríem dir, que ens recordava un món oriental, però potser tenien una pell molt fosca i uns llavis molt caucàsics. Aleshores, al final, això que ara potser ens sobtaria de sortir aquí i veure un policia nacional, un guàrdia urbà, un mosso, jo què sé, amb un aspecte físic com si fos de Mongòlia, al cap d'un temps ens hem d'acostumar que efectivament un policia podrà tenir el color que sigui i els trets facials que siguin, perquè serà tan nascut aquí com nosaltres, i això és el que hem de potser acceptar i deixar de rebutjar, perquè si no ens passarem la vida donant-li les culpes al que ve de fora, quan realment, i crec que l'Helena ens ho ha deixat molt clar, ella és l'experta, primer hem de solucionar els problemes que tenim aquí i després ja ens queixarem si realment el que ve de fora és el problema. Jo crec que el problema el tenim dins, el tenim nosaltres i l'hem d'arreglar. Doncs jo acabaré recomanant-vos un llibre que es diu Afroresistències, Afroresonàncies, del 2006 d'en Dídac Lagarriga, que ens explica aquestes coses positives que també s'estan fent a l'Àfrica. També us faré un últim comentari, aprofitant que abans he dit que hi havia exalumnes a la sala, doncs encara altres exalumnes, quan ara fa 2 anys els hi vaig preguntar si tenien amics d'altres orígens, la majoria van respondre que sí. I gairebé em feien una cara com, i aquest tio per què pregunta això ara? Doncs potser aquesta és la clau, el que dèiem al principi, no tenir por de l'altre. És igual com pensi, el policia amb faccions orientals serà bo o dolent no per les seves faccions, sinó per la seva professionalitat. Per tant, jo crec que em quedaria, diguéssim, amb aquesta pregunta que ara m'ha vingut al cap que els hi vaig fer a aquests exalumnes i que la majoria van respondre que la majoria tenien amics de qualsevol origen i de qualsevol condició i que tot això suposava un aprenentatge. No vol dir la cosa que sigui fàcil ni que haguem de ser realistes, com també retratava abans el Jordi, o com les dades que ens ha aportat l'Helena. Però jo crec que avui hem pensat tots una mica, diguéssim, i senzillament amb això ens en anem, diguéssim, més enllà dels grans titulars, de les grans imatges, ens en anem amb un cert pensament que jo crec que ha estat positiu en aquest debat de Guàrdia de l'Ateneu, el debat del mes de febrer. Recordem que el mes de març no hi haurà debat de Guàrdia, però a l'abril ja se n'està preparant un, que us mantindrem permanentment informats, com sempre. I res més, i moltíssimes gràcies per haver vingut a tots, per les preguntes, per les intervencions, per les aportacions, per les valoracions, i fins la pròxima. Gràcies, Helena, gràcies, Jordi, gràcies a vosaltres.